Avui tornem a celebrar l'Arxivarri, aquesta festa, aquesta trobada de diferent gent de barris de Tortosa que ens trobem aquí i que són gent que ve de diferents entitats, de diferents activitats que al llarg de l'any estan treballant i que el que fa és que avui sigui tota una festa, enguany en Tor al circ, que cada any la celebrem, que estem ja a la 11a edició, que es fa sempre aquí, al centre històric, però que en definitiva també uneix 140 entitats, voluntaris, voluntàries, que estan aquí treballant, jugant, xalant, i per tant, molt contents de que un any més torni a haure tanta vida aquí al centre històric, i sobretot agrair als voluntaris i voluntàries i a les entitats que fan possible que avui tornéssim a tindre aquesta festa de l'Arxivarri.